Benvinguts i benvingudes al Notícies Resum. L'educació torna a ser protagonista de l'actualitat d'aquesta setmana. L'Ajuntament de Reus ha sortit públicament a donar suport a l'escola La Bitxeta, on la Generalitat preveu tancar una línia d'I3. L'alcaldessa de la ciutat, Sandra Guaita, s'ha mostrat contundent i ha assegurat que l'oposició al tancament que fa el consistori té fonaments i que no és pas una queixa perquè sí. La setmana passada, des de Canal Reus, els vam avançar que la Generalitat vol tancar una línia d'I3, l'abans anomenada P3, de l'escola La Bitxeta de Reus. Una situació que des d'un primer moment ha generat el rebuig de la comunitat educativa del centre. Doncs bé, aquest dimecres, l'alcaldessa Sandra Guaita, la regidora d'Educació Pilar López i algunes tècniques de la regidoria s'han reunit amb representants del centre i les famílies per explicar el posicionament de l'Ajuntament, que no és cap altre que està en contra d'aquest tancament. La batllessa ha remarcat que aquesta oposició es basa en tres criteris objectius. Demanarem la reducció de ràtios de 20 a 19. Pensem que reduint la ràtio d'un infant en cada centre educatiu permetríem el manteniment de la línia de La Bitxeta i el no tancament, sobretot tenint en compte que l'any passat ja vam sortir amb 19 a la nostra ciutat, llavors no entenem per què aquest any sortim amb 20. Hi ha nens amb necessitats educatives especials que s'han d'assumir pels centres educatius i tant aquests nens com els propis professionals dels centres necessiten treballar en unes condicions òptimes i també perquè tenim l'arribada de nens i nenes a la nostra ciutat és constant i per tant tenim ja grups de no tant d'infantil però sí de primària molt saturats amb grups que estan a 25, 26, 27 i 28 i per tant topats i per tant hem de fer una visió no tan sols visió a curt plaç del dia d'avui sinó hem de fer aquesta visió a llarg plaç. L'any passat l'escola La Bitxeta ja es va trobar en aquesta situació i finalment la Generalitat va descartar la clausura d'una línia D3 del centre. Des del consistori confien que aquest fet es torni a repetir. Optimistes, nosaltres som optimistes fins l'últim moment. Pensem que la col·laboració entre les diferents administracions és el que ha de fer treballar, no? Al final hem de treballar nosaltres per la ciutat i aquesta és la nostra voluntat, i treballar no des de l'enfrontament, que és el que us deia abans, no? Sinó que tenim unes dades objectives que avalen que no és necessari ni òptim el tancament d'aquesta línia i, per tant, amb aquestes dades objectives són amb els que treballarem tant amb la delegació territorial com amb la conselleria, si cal. A més, des de la regidoria d'Educació estan treballant en un possible canvi de la zonificació escolar de cara al curs vinent. D'altra banda, l'alcaldessa també s'ha pronunciat respecte al possible tancament de línies D3 d'altres centres de la ciutat de Reus, assegurant que l'Ajuntament només ha rebut una notificació sobre l'escola La Bitxeta per part de la Generalitat. Aquest posicionament de l'Ajuntament contrasta amb la visió que es té del Departament d'Educació. Des dels serveis territorials assenyalen que el consistori reusenc era conscient de la situació i que no s'havia oposat fins ara a aquest tancament. Tot i la posició contundent del govern de Reus aquest dimecres al matí respecte al tancament de la línia I3 de La Bitxeta, els serveis territorials del Departament d'Educació de la Generalitat contradiuen el posicionament del consistori. En declaracions a Canal Reus, el director dels serveis territorials ha assenyalat que fa mesos que aquesta modificació de l'oferta educativa es va treballar. Primer en la comissió de participació formada per representants de la comunitat educativa i posteriorment aprovant-se en les taules locals de planificació amb la representació de l'Ajuntament. Per això subratllen que el consistori havia acceptat aquesta mesura. En el cas de Reus, va passar per la comissió de participació i van aprovar per unanimitat, es va acordar, de la proposta de treure la línia de La Bitxeta. Això es va traslladar, encabat a la taula local de planificació, que és la que definitivament ho decideix, i també per unanimitat, tant Ajuntament com a l'administració, el Departament d'Educació, es va aprovar la supressió d'aquesta línia a La Bitxeta. L'acta ja estava penjada, o sigui que aquest acord ja està fet. Això la reunió es va fer fa més d'un mes. Així doncs, asseguren que aquest tancament respon a una necessitat, ja que la sobreoferta en aquest centre podria acabar perjudicant les altres escoles i incrementant la segregació escolar al municipi. Paral·lelament, deixen clar que abans de prendre la decisió s'ha estudiat tot el sistema educatiu reusenc. Finalment, i després de diverses opcions, s'ha decidit que l'únic centre afectat sigui La Bitxeta i, per tant, la mesura no afectarà cap altra escola. No, només aquesta, només aquesta. És que, torno a repetir, és el que va dir la comissió de participació, a la qual li agraeixo molt la feina que ha fet, perquè també no s'hauria pogut no pronunciar i s'ha pronunciat de manera unànime, i després a la taula local de planificació, que ho veuré claríssim.
Amb tot, es tracta d'una decisió inicial que s'ha pres amb l'oferta i demanda potencial actual. Així doncs, si s'incrementés el nombre d'alumnes que es volen matricular, no es descarta poder tornar a viure una situació com la de l'any passat, en la qual, després d'haver anunciat el tancament, es va fer marxa enrere. Obrim plana territorial una vegada més amb les protestes del sector de la pagesia i la ramaderia. Aquest dimecres el port de Tarragona va començar el dia amb una setantena de tractors aturats a la seva porta principal, després de la protesta que havia tingut lloc dimarts. Alguns pagesos havien decidit quedar-s'hi a passar la nit per allargar les reivindicacions. El tall es va acabar aixecant a les 10 del matí. Una setantena de pagesos han passat la nit a les portes del port de Tarragona per allargar la protesta que va iniciar-se aquest dimarts a primera hora del matí. Una mobilització que se suma a les tracturades que ja es van dur a terme la setmana passada arreu del país per denunciar la mala gestió de l'aigua en època de sequera, l'excés de burocràcia al sector i també els baixos preus per als productes que deriven en situacions de competència deslleial. El balanç dels Mossos d'Esquadra per dimarts va ser de 500 tractors. Una xifra que ha portat la pagesia a fer una bona valoració de l'acció. El balanç com a sindicat i creiem que ha sigut bo. Hi ha hagut, com tu recordes aquí, hi ha hagut 500 tractors, hi ha hagut molta gent, hi ha hagut diverses comarques de les Terres de l'Ebre i tot el camp de Tarragona que han assistit i la veritat que això ens entusiasme i com a sindicat crec que ens dona molta més força doncs, per seguir lluitant i poder ens agafar i tindre més força doncs, de davant de les nostres administracions per poder lluitar doncs, pel que demanem, la veritat. A les 10 del matí d'aquest dimecres i després d'una assemblea s'ha aixecat la tracturada i els vehicles han anat tornant als seus respectius llocs de feina. No es descarta que la setmana vinent els pagesos puguin mobilitzar-se en centres logístics del territori, com podria ser el cim del camp. Avui hi ha aquesta reunió amb el Departament de Treball que podria tenir els seus fruits, però malgrat tot els pagesos ho tenen clar i el dia 21 marxaran fins a Madrid. I pel que fa a Mont-roig del Camp, aquesta setmana els hem explicat novetats en relació amb l'arribada de l'empresa coreana Lotte Energy Materials. L'últim que se'n sabia era l'endarreriment de la compravenda dels terrenys on s'ha d'instal·lar la fàbrica. La companyia volia revisar un conveni que ja ha retornat a l'Ajuntament del Baix Camp, que ara revisen els canvis que hauran d'aprovar al pròxim ple de Mont-roig. L'arribada de Lotte Energy Materials a Mont-roig del Camp fa passes endavant, encara que sigui a poc. I és que ara fa un mes, el batlle montrogenc, Fran Morancho, anunciava en una trobada amb els mitjans que l'empresa coreana estava trigant més temps de l'esperat en revisar el conveni de compra-venda dels Comellarets, terrenys, on s'ha d'ubicar la fàbrica. La causa era, en paraules literals, temes redaccionals i sintàctics. La conseqüència? Que el ple d'aprovació del conveni d'acord quedava ajornat fins a nou avís. Ara, el conveni ja torna a estar en mans del consistori montrogenc i els tècnics municipals ja treballen en l'anàlisi d'uns canvis que, segons Morancho, no són substancials ni s'allunyen dels acords que ja estaven presos. Ara bé, on sí que s'han produït canvis importants és en la modificació que s'ha de dur a terme en el POUM, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, per tal que aquesta empresa pugui establir-se al municipi. Es preveien dos canvis, un referent als usos dels terrenys dels Comellarets i un altre per tal que sigui legal instal·lar un parc fotovoltaic al municipi. Dues modificacions que havien de fer-se juntes i ara es faran per separat. Uns canvis importants o substancials en el sentit que la modificació del POUM que havíem entrat, que anava conjuntament al tema de l'àmbit dels Comellarets, conjuntament amb el tema de l'energia renovable. Això ho separem, farem un expedient, s'està preparant un expedient per al tema de l'energia renovable i un altre per pròpiament de l'àmbit dels Comellarets. Aquest document ja està entrat, ja s'està acabant de revisar i per tant segurament abans de que acabi aquest mes segur que entrarem un ple extraordinari en el qual aprovarem la modificació del POUM i el contracte de compra-venda. Aquesta novetat, segons sembla, ha estat exigida des de la Generalitat de Catalunya. Des del consistori esperen poder tancar-ho tot al llarg d'aquesta setmana i poder convocar el ple d'aprovació del conveni de compra-venda i de la primera modificació del POUM abans que acabi el mes de febrer. El cap de setmana passat, el vent va provocar que caigués un arbre a tocar d'una de les atraccions de Port Aventura, causant 14 ferits de diferent grau entre els passatgers de les vagonetes. Dues de les persones afectades tenien ferides crítiques i es van traslladar una a l'Hospital Joan 23 i una altra en helicòpter a l'Hospital de Bellvitge.
Un accident que ha destapat que el parc d'atraccions està tramitant l'actualització del pla d'autoprotecció, però que a hores d'ara està caducat des del passat mes de setembre. Un pla d'autoprotecció és un document que preveu, per a una determinada activitat o instal·lació, entre d'altres, les emergències que es poden produir a conseqüència de llur pròpia activitat i les mesures de resposta davant de situacions de risc. I PortAventura té el seu pla d'autoprotecció caducat. Així ho han publicat diversos mitjans citant a l'ACN, qui explica que, tot i que el pla està homologat l'any 2019, està caducat des del passat mes de setembre. Fonts de Protecció Civil han assegurat a l'agència de notícies que el parc d'atraccions va presentar la documentació necessària per actualitzar el document i ara el tràmit està en fase de revisió. També expliquen que tenir el PAU caducat és una situació no òptima, però que a vegades aquesta situació és factible. De fet, subratllen que és millor tenir un PAU caducat que no tenir-ne. L'abril del 2023, PortAventura va fer arribar l'actualització del Pla d'Autoprotecció a la Generalitat, però posteriorment ho va retirar. Un document que va tornar a penjar al desembre i que ara està en procés d'anàlisi. Un procediment on intervé Protecció Civil i també hi poden presentar al·legacions als ajuntaments de Vilaseca i Salou, municipis on hi ha el parc. Les mateixes fonts han confirmat a l'agència de notícies que el nou document no ha patit massa canvis respecte al que està vigent des del 2019. Aquesta setmana s'ha viscut un desnonament a l'avinguda de Pere Cerimoniós de Reus. Una família amb informe de vulnerabilitat ha estat expulsada de casa seva, un pis propietat d'un fons d'inversió. Una vintena de persones s'han congregat a les portes de casa seva per intentar aturar el desnonament i desenes de curiosos també s'han aturat al voltant de l'edifici. A les 11 del matí d'aquest dilluns, una vintena de persones ja s'aglutinaven a la porta del bloc de pisos de l'avinguda Pere el Cerimoniós número 74. La Yamina i l'Abdeslam havien rebut l'avís feia uns mesos del seu desnonament i des del Sindicat d'Habitatge de Reus estaven en tràmits per aturar-lo, ja que la família compta amb un informe de vulnerabilitat. La propietat de l'habitatge és Gramina Homes, un fons voltor de CaixaBank. Estem parlant d'una família vulnerable de 54 i 64 anys, que feia més d'un any que vivien en aquest pis i que, de fet, quan diem que és vulnerable és que tenien acreditada la vulnerabilitat i estaven precisament en tràmits de demanar advocat, el Col·legi d'Advocats, de justícia gratuïta per poder fer front a un desnonament que en realitat era anterior. No hem pogut ni tan sols defensar-nos davant d'un gran tenidor, d'un gran propietari, com és Gramina Homes, que és fons voltor de la Caixa, i ha prevalgut un cop més el dret de la propietat, el dret de poder especular amb una casa, perquè al final estem parlant d'un propietari que l'únic que vol és poder enriquir-se encara més. Perquè pogués entrar a la comitiva judicial, agents antidisturbis dels Mossos d'Esquadra han estat retirant durant 10 minuts els manifestants que s'havien plantat davant la porta de l'edifici, una estona on s'han viscut moments de molta tensió. Una vegada els agents han estat dins, la família ha estat desnonada. De moment, serà una veïna la que els acollirà de manera temporal, però estan a l'espera d'una reunió amb serveis socials de l'Ajuntament. Aquest dijous, la Policia Nacional ha detingut un home a Saragossa sospitós d'haver matat un altre home de forma violenta aquest dilluns a Cambrils. Els Mossos van aconseguir identificar l'individu després de conèixer els fets i van emetre una alerta a les autoritats estatals per localitzar-lo. La víctima, un home de 48 anys, va ser trobat amb ferides greus en un camí rural entre Cambrils i Vinyols i els Arcs, a mig matí del dilluns, i va morir malgrat els intents de la policia catalana i de la policia local de Cambrils de reanimar-lo. De moment, tot apunta que va ser un atropellament deliberat. Amb aquest apunt de successos arribem al punt de la publicitat. Nosaltres tornem de seguida amb més notícies. Fins ara. El passat mes de juny, amb l'ascens del Reus a la Tercera Federació, es van complir els objectius del projecte futbolístic de ciutat, iniciat l'any 2021. En menys temps del que estava previst, els reptes que havien d'assolir les entitats del projecte s'han obtingut. Tot plegat provoca que s'hagi de tornar a posar damunt de la taula el futur del futbol a la ciutat de Reus. Aquestes imatges són del març del 2021, del moment que es va presentar oficialment el projecte futbolístic de ciutat. La Fundació Futbol Base Reus, l'aleshores anomenat Club de Futbol Redis i la plataforma d'aficionats Sempre Reus 1909 van encapçalar una iniciativa que, amb el suport de l'Ajuntament, tenia tres objectius clars: que el primer equip masculí jugués a la Tercera Federació, que hi hagués un primer equip femení de referència i que revifés l'afició futbolística a la ciutat de Reus.
Tres reptes que s'havien d'aconseguir abans de la temporada 2024-2025 i que ja es van obtenir al final del curs 22-23. Des del mateix Ajuntament de Reus són conscients que les fites del projecte ja s'han assolit. Hem arribat a un punt amb el qual els projectes que es van iniciar fa uns anys en quant a futbol a la nostra ciutat s'han assolit en quant a tenir un equip referent en masculí i un equip referent en femení. I cap on ha d'anar el projecte a partir d'ara? Des del consistori tenen clar que el club de referència del futbol base reusenc ha de ser la Fundació Futbol Base Reus. De cara a futur, com hem d'encabir tot aquest projecte de futbol, entenent-ho com un projecte de ciutat, entenent que hi ha les escoles de diferents camps de la ciutat que han de tenir un referent, que ha de ser la Fundació Futbol Base, que ha de tenir uns valors que va més enllà únicament de l'aspiració competitiva, que és totalment legítima, i quan més amunt estiguem en competició, doncs millor, però que realment el que aspirem és que sigui una excel·lència en quant a formació, tecnificació, i per tant la canalla vulgui venir aquí precisament a millorar la seva pràctica esportiva i tenir un nivell amb uns valors, insisteixo, perquè l'esport no només ha de ser competició, també ha de ser valors. Amb la incògnita de saber quin ha de ser el paper del Reus Futbol Club Redis a partir d'ara i de si continua escalant divisions o no, el que sí que és segur és que l'equip de Marc Carrasco ha estat clau per aconseguir que la gent s'hagi tornat a enganxar al futbol, superant el miler d'aficionats en tots els partits de l'equip roig i negre a l'estadi aquesta temporada. Aquest cap de setmana el Reus Deportiu descansa perquè el seu rival, l'Igualada, té partit de l'Europe Cup. Per tant, el duel entre roig i negres i arlequinats es jugarà dimecres de la setmana vinent al Palau d'Esports. Aprofitant la jornada sense partit, des de Canal Reus hem volgut analitzar els comptes golejadors de l'equip de Jordi García. L'entrenador del Reus Deportiu, Jordi García, ha fet jugar fins a 12 jugadors aquesta temporada, 10 dels quals són jugadors de pista, i tots 10 han marcat. El conjunt roig i negre s'està repartint el gol en aquest curs, tal com ho demostren els números. Comptant la Supercopa, l'Hockey Lliga i les dues fases de la Champions, ara mateix els registres golejadors del Reus són els següents. Sergi Aragonès, amb 18 gols, és el pitxitxi de l'equip, seguit de Martí Casas amb 16, David Gelman amb 13 i Marc Julià amb 12. 4 jugadors per sobre de la desena de gols quan estem a mitjan febrer. A més, Maxi Oruste i Ferran Jiménez freguen els dobles dígits gràcies a les 8 dianes que han marcat. I per darrere venen Arnau Canal amb 6 gols, Joan Salvat amb 4, Diego Rojas amb 3 i Guillem Jansà amb 2. Si mirem el curs passat, Sergi Aragonès i Marc Julià van ser els més efectius amb diferència, amb 39 i 36 gols cadascun. I el tercer màxim golejador del Reus va ser David Gelmà amb 19 dianes. Després de jugar tota la temporada, 6 jugadors van superar els dobles dígits en número de gols, mentre que enguany aquest registre sembla que arribarà en els pròxims partits. Pel que fa al curs 21-22, on el Reus només va jugar la Copa, l'Hockey Lliga i el Play-off com a competicions oficials, els registres tornen a ser repartits com enguany. Marc Julià i Raül Marín van superar els 30 gols i després Queco Companyo i David Gelmà van fer-ne 25 i 21 respectivament. En aquesta temporada, els de Jordi García van jugar a les finals de la Copa i de l'Hockey Lliga. Aquesta diversificació del gol provoca que els registres ofensius del Reus i, per tant, el perill que genera els rivals, sigui superior al d'altres temporades, un fet que hauria de permetre que els roig i negres tinguin més opcions de guanyar quan arribi el moment de competir per la Copa i l'Hockey Lliga. A la Vella Quaresma ja li han serrat la primera cama. D'aquesta manera, cada setmana se li anirà prenent una de les 7 cames que té, fins a arribar a Setmana Santa, tal com marca la tradició. Com cada any a Reus, l'espectacle és amenitzat per un personatge molt peculiar, un acompanyament musical i un públic format per nens i nenes de diferents escoles de Reus. Un any més al Carni, el protagonista del carnaval que no es resigna a la realitat que la festa s'ha acabat, ha sigut el conductor de l'espectacle de les cames de la Vella Quaresma. Ho ha fet acompanyat de música en directe i la participació de nens i nenes de diverses escoles de Reus. En aquesta primera sessió han estat representants de la Federació Reusenca d'Associacions de Carnaval els encarregats de tallar aquesta primera cama de les 7 que té la Vella Quaresma. Un disseny que enguany ha estat dissenyat per l'il·lustrador Albert Macaia. D'aquesta manera, les properes setmanes, les peixateries velles es convertiran en l'escenari per aquest espectacle, on s'espera que el puguin veure gairebé 2.700 nens i nenes de Reus i on en cada sessió hi haurà uns convidats diferents que serraran cada una de les cames. Serà cada divendres a les 10 del matí, menys l'última sessió, que serà dimecres de Setmana Santa a les 12 del migdia.
Precisament amb la Quaresma en marxa, les associacions vinculades a la Setmana Santa Reusenca ja tenen la mirada posada en finals de març. El dia 24, diumenge de Rams, començarà una setmana amb alguns dels actes més tradicionals i nostrats del calendari reusenc. L'edició d'enguany, a més, recuperarà recorreguts d'algunes professons i celebrarà tres efemèrides de pes. Aquest dimecres de cendra comença la Quaresma, que culminarà amb la celebració de la Setmana Santa. A Reus s'ha presentat el cartell i el programa d'actes, que enguany té algunes novetats. Tant la professó del prendiment, dimecres sant, com la del sant enterrament, divendres sant, podran tornar a passar pel Raval de Santa Anna, recuperant així el seu recorregut habitual. La del prendiment, a més, també tornarà a incorporar la lectura de la sentència de Pilat a la porta de la Prioral abans que comenci. També recuperarà la professó de Sant Josep Obrer el dimecres sant, tot plegat en un programa d'actes que vol reivindicar el pes i el valor de la Setmana Santa reusenca. Reus és Setmana Santa perquè compta amb dos reconeixements per part de la Generalitat de Catalunya, les Tres Gràcies, primerament com a festa patrimonial d'interès nacional, i la coronació del Senyor com a patrimoni festiu de Catalunya, amb conjunts escultòrics de primer nivell, reconeguts a Reus, i tot això esdevé clau per entendre l'abast cultural i social, la tradició familiar, la dimensió devocional de la celebració dels dies sants a la ciutat de Reus. Aquest 2024, a més, hi ha tres confraries que celebren 75 anys d'història, que són la de la Verònica, la de Jesús de l'Amargura, coneguda com la dels banquers, i la dels Sants Just i Pastor, coneguda com la dels botiguers. És per això que s'organitzarà un ampli ventall d'actes, des de conferències a celebracions litúrgiques o concerts solidaris. Destaca, per exemple, la sortida extraordinària del pas de l'Ecce Homo a Espatlles, una sèrie de propostes puntuals que serveixen per incrementar l'atractiu turístic que des de l'Ajuntament es veu en la Setmana Santa de la ciutat. Sens dubte, un dels esdeveniments que crida més gent a venir a la nostra ciutat és la nostra Setmana Santa. Serveix per projectar-nos cap a l'exterior i atraure visitants cada vegada més interessats, doncs, en tots els esdeveniments que des de la ciutat s'organitzen. Doncs, el programa d'enguany l'il·lustra el cartell fet a partir d'una fotografia de Cesc Escoda. El protagonista és el pas de la Llançada. Precisament, en l'àmbit fotogràfic, aquest divendres 16 de febrer s'inaugurarà l'exposició del concurs que convoca cada any l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa. Serà al Centre Cívic Llevant i servirà també per fer-ne el lliurament de premis. Doncs amb Quaresma i Setmana Santa posem punt final al resum d'aquesta setmana. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través del nostre web, canalreustv.cat, i de les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per la seva confiança i que tinguin molt bon cap de setmana.